Doncs segona part de l'Àrtic d'avui, ja són amb nosaltres el Marc Gili i el Lisandro Montes. Molt bona nit, no? I són dos dels membres de la banda barcelonina Dorian que presenten nou disc, que es diu Justícia Universal. Què tal esteu? Bona nit. Bueno, clar, ens falten la Beli, ens falta el Víctor i ens falta el Bart. En efecte, també. Sí. La gira ja l'heu començat, clar, és un disc esperadíssim, perquè clar, l'anterior va ser el de la celebració dels 10 anys de la banda. 10 años que se hicieron 12, sí, porque sí. La gira no acababa nunca. Fue una gira larga y muy intensa, sí, perquè vau tocar per tot arreu. Sí, vam estar a diversos països, a més amb una gira molt... Bueno, vam tirar la casa per la finestra, sí. Portàvem un total de 14 músics i tota la logística que això comporta, però de vegades a la vida has de fer aquestes coses, no? De dir, vinga, va, estirem pel barranc i provem, i va ser una gira brutal. I ara torneu a la carretera amb nou disc, ja heu fet alguns concerts per Estats Units, n'heu fet també ara fa uns dies una a Sevilla. Clar, el disc va sortir fa 3 dies. Com estarà en aquest primer contacte amb el públic? Jo et diria que de llarg és el disc que més feedback està tenint, sí? De Dorian, tant aquí a casa com a fora, a l'estranger. I sobretot, que diguéssim que es confirmen, diguéssim, les sospites que teníem nosaltres de que era un disc, diguéssim, molt rodó de dalt a baix. Tu pots pensar que ho és, sí. Després el públic et dirà sí. Si ho és o no, sí. Realment. I realment crec que hi ha un quòrum bastant generalitzat de que és un molt bon disc de Dorian. Dorian és una de les millors bandes que tenim. Bueno, tenen una carrera consolidadíssima, tant a Llatinoamèrica com aquí. Ho han tornat a fer, com explicava, hem fet un disc brutal amb cançons boníssimes, diu Justícia Universal. Ara en parlem, però situem-nos en la carrera de Dorian. El Marc Gili, la Beli Hernández i el Lisandro Montes són tres músics barcelonins que a començaments del 2000 van formar un grup amb ecos de l'escena indie dels 80 i els 90 i amb aires de novel·la d'Oscar Wilde, i es van anomenar Dorian. Aviat es van presentar amb un primer treball titulat 10.000 Metrópolis, que no els va portar només a les grans ciutats del títol, sinó a escenaris com, per exemple, els de Benicàssim o el Primavera Sound. Més endavant, es van fer populars a Llatinoamèrica, van fer himnes com A Cualquier Otra Parte i van afegir a la banda el Víctor López i el Bart. I ara presenten nou disc, i per això ens ha semblat de justícia convidar-los al Sofà de l'Àrtic, on els prometem que serem equànimes i que, a diferència del que passa a altres tribunals, respectarem la seva llibertat d'expressió. Justícia Universal és el títol del disc, és un títol contundent per un disc, és una de les cançons també, jo crec que amb més pes de tot el disc, que parla del canvi climàtic, del descontrol, de la globalització i també de la poca voluntat que tenen alguns polítics per arreglar segons quines situacions. La cançó acaba amb una estrofa que diu així: "Estamos cerca del final, esto es la última señal". No hi ha esperança o què? A veure, el canvi climàtic és possiblement el problema més greu al que ens enfrontarem en els propers anys, no? Les properes dècades. Però dona la sensació de que, bueno, va sortint en alguns titulars, es fa una, no sé, una cimera a París i tal, i surt a tot arreu i després, pum, la gent se n'oblida, no? Quan en realitat és una amenaça enorme. I realment un té la sensació de vegades de que diguéssim, que la humanitat és com una mena de Titanic, que s'encamina cap a l'iceberg del canvi climàtic, però mentrestant anem tocant amb l'orquestra del Titanic, sí. Mirant cap a una altra banda. No? Però hi haurà alguns herois que ens salvaran? En tot cas, qui serien? No ho sé, la veritat és que el que passarà en les properes dècades és molt, molt apassionant, per una banda, no? amb la humanitat, no? L'increment de la població, no sé, passaran coses... no sé, els avanços en la medicina, la realitat virtual, venen coses realment apassionants. Però al mateix temps també crea una miqueta de vèrtic i d'angoixa veure com les coses s'estan accelerant d'aquesta manera i com també estem posant al límit, diguéssim, els recursos del planeta. Llavors, què arribarà abans, la solució o el desastre, no? I Justícia Universal, doncs, és una cançó que planteja una cosa molt senzilla, o sigui, una reflexió molt senzilla, però que s'ha d'anar repetint, que és que si continuem anant per la senda de la part més egoista del capitalisme, que seria el neoliberalisme, no? El capitalisme més a la dreta, aquesta part del capitalisme que excita
la part més egoista i més vil del ser humà, és possible que d'aquí 30 o 40 anys no reconeguem el món on, on vivim. El Lisandro en aquest disc també compon cançons, també la Beli, per primera vegada. A vosaltres, què és el que us va motivar per primer cop a escriure cançons, no? Agafar una guitarra i fer una línia melòdica i afegir-hi una lletra. Quina va ser la primera motivació? Estic parlant de quan éreu joves, de les primeres cançons que vau fer. Las primeras motivaciones. Yo creo que, bueno, los grandes referentes que tuvo cada uno, en mi caso, la música del rock latinoamericano, gente como Fito Páez, Charlie García o Andrés Calamaro, digamos, fueron los que me generaron esas ganas de ponerme a hacer música y a crear cosas mías. En el caso de este disco de Dorian, es el primero donde realmente me empiezo a colaborar yo en la composición junto con Beli. Sí, sí. Y tenemos como muchas maneras. Una canción puede nacer o bien de Mark con su guitarra, sí, o desde una visión más puramente, digamos, electrónica, ¿no? Desde, como un productor de electrónica, desde un loop o una base electrónica, y a partir de ahí yo le puedo pasar a Mark una canción, una base, digamos, muy, digamos, sin melodía, sin letra, y él la cogía y le da como una vuelta, le pone su letra, su melodía, y hemos encontrado como una buena fórmula entre los tres de crear, digamos, de otra manera a la que venía creando Mark solo. És un disc on hem fet molt de toma i daca compositiu. Tot i això, ha quedat un disc molt, molt compacte. És molt compacte. Inclús més que els anteriors, diria jo. Sí, en efecte. Feu una cosa, anem a escoltar-vos, anem a escoltar una cançó que en aquest cas sí que l'ha composta el Marc, que es diu Noches Blancas. Entenc, Marc, que ets superfan, no?, de Dostoyevsky. Sí, m'agrada molt Dostoyevsky. M'agrada molt la literatura russa en general. Sí, sí. Potser el meu preferit és Tolstoi, que em sembla el més perfecte, com a escriptor, el més perfecte dels escriptors russos, però la visceralitat dels personatges de Dostoyevsky, doncs, ha transcendit totes les èpoques i ha connectat amb les generacions actuals, no? Per alguna raó, perquè Dostoyevsky sempre és molt modern en la manera d'enfocar els seus personatges. Dostoyevsky tenia una novel·la petita, curta, bastant desconeguda, que es diu Noches Blanques, però que a mi m'agrada molt perquè té un d'aquests personatges histriònics i inadaptats tan típics de Dostoyevsky, i m'encaixava molt com a títol per aquesta cançó, Noches Blanques, perquè és una cançó que parla de dos inadaptats socials totals que estan totalment aïllats de la resta de la societat, però que tenen entre ells una nuclearitat molt forta, són un nucli molt fort. Parla una mica és un homenatge a totes aquestes persones que no acaben d'encaixar dintre dels motllos de la societat i que de vegades pateixen perquè no s'adapten bé. Just a l'octubre, Marc, traies, crec que era l'octubre, que traies un llibre, bueno, un cançoner que situava i explicava les cançons que havies escrit fins al moment, Armes para volar. Jo no sé si en l'exercici d'explicar aquestes cançons, de verbalitzar el que hi ha darrere amb una cançó, et va ser difícil en algun moment, perquè sovint has de remoure, m'imagino, moments difícils o petites ferides que podies haver tingut en anys anteriors i que al final has aconseguit que quedessin soterrades sota una cançó. Sí, quan tu crees una cançó és molt curiós perquè en realitat no saps del que estàs parlant fins que l'acabes. Moltes vegades, inclús fins que acabes el disc, no saps de què parla aquest disc, però llavors en allà et trobes, diguéssim, tot un catàleg de les teves patologies, no?, col·locat en forma de cançons una darrere l'altra. Quan fa uns mesos em van encarregar escriure un llibre sobre Dorian, em vaig tenir que posar a escriure sobre aquestes cançons, el que hi havia darrere. Sí. També, i llavors, bé, va ser com explicar-li a la gent, doncs, explícitament, no?, moltes coses que estaven col·locades en versos, i va ser un exercici molt maco per mi, perquè vaig poder explicar moltes coses, vaig tirar cap a fora, doncs, el fet que havia tingut una depressió, que segurament el Marc que va escriure una cançó de fa 10 anys no era el mateix Marc que ara. Clar, en efecte. Era una altra persona. Va ser un exercici molt maco d'escriure aquest llibre, perquè si bé escriure cançons ja és una mena d'exercici d'estriptis emocional, si fas lletres, diguéssim,
explícites i, diguéssim, posant el teu cor i la sang sobre la taula, normalment és un exercici d'estriptis emocional, escriure una cançó, però si, a més, li dones una volta i ho argumentes en forma de llibre, encara és més explícit i, a més, va ser com realment terapèutic per mi explicar moltes coses sobre la carrera de Dorian, sobre mi en particular, i sobre com veiem nosaltres el món i la vida. I la gran sorpresa va ser que és un llibre que està tenint una gran rebuda i que té un reflux molt fort. És un regalàs pels fans, també, no? Va ser una experiència molt maca i en repetirem alguna en el futur, segur. Escolta, creieu que obriu una nova etapa amb aquest àlbum, d'alguna manera? Lisandro? Yo creo que, bueno, en cada álbum siempre uno tiene la sensación de que empieza una nueva etapa. Esto pasa siempre, pero sí que es verdad que hay como una unanimidad entre nosotros, entre la gente, el equipo de gente que trabaja con nosotros, incluso entre los seguidores, de que es un disco especial y que parece que, bueno, que nos va a dar muchas alegrías, que va a tener una carrera larga el disco, y sí que hay mucha expectativa en esta ocasión, ¿no?, con esta gira. Clar, vosaltres continueu tenint els referents que heu tingut fins al moment, com Radio Futura i molts altres, que són essència, diguem-ne, de Dorian, però a la força els grups jo crec que han d'estar al dia del que passa a nivell musical, no? Sou curiosos vosaltres amb el que surt de nou? Clar, perquè m'imagino que un grup que porta tants anys funcionant i funcionant bé i estan a la primera línia, ha de tenir la capacitat d'anar-se reciclant i per fer-ho ha d'estar al dia del que està passant musicalment al món. Sí, nosaltres... Perquè hi ha grups que no ho fan, que es queden amb els discos que van escoltar fins al segle XX, tu, i ja està. Yo creo que para ese tipo de grupos es más fácil, digamos, la trayectoria, porque no te planteas ciertas cosas y haces lo que haces y vas siempre a lo mismo. Nosotros tenemos una inquietud permanente y siempre estamos en los viajes, en la furgoneta, intercambiando música, escuchando las cosas nuevas que salen, y creemos que es un momento, tal vez al contrario de lo que puede pensar mucha gente, es un momento muy interesante en la música, donde hay muchas cosas nuevas, muchas maneras de hacer la música diferente. I sempre estem un poc a l'hora del dia de lo que passa, no? Sí, ens intercanviem música contínuament, tant música actual com clàssics, però de la música actual et diria que de les coses més interessants que estan succeint, diguéssim, és que s'està produint tot un crossover ja totalment barrejat entre electrònica, pop blanc, pop llatí, producció de veus... Diguéssim que s'està jugant i s'està experimentant amb el so d'una forma molt, molt estimulant. I si bé és cert que cada cop és més difícil trobar grans discos que ho són de dalt a baix, no ho és menys que hi ha gent molt, molt creativa fent coses. Si estàs una mica al lloro, realment te n'adones que estem en una època molt excitant per la música. Va, us volem tornar a escoltar. Què tal? Duele, us sembla bé? Vinga. Vosaltres els videoclips, quina importància li doneu? Aquí veiem, per exemple, una actriu que és d'aquí, que és catalana, que es diu l'Anna Castillo, i altres videoclips vostres on també han sortit altres actors. Hi poseu cullerada o no? Sí, i tant. Nosaltres estem superactius en la creació dels vídeos. Acostumem a treballar uns dos mesos abans del rodatge de cada vídeo, de forma molt intensa, amb l'equip de rodatge, amb el director, la productora... I bé, anem donant-li forma a la idea i a tot el tema de la producció. Són moltes setmanes, la veritat, no és una cosa que es pugui fer ràpid. Nosaltres ens ho prenem molt en sèrio perquè, bé, primer perquè ens ho passem molt bé fent vídeos i també perquè avui dia el suport vídeo és superimportant per la música, o sigui, és fonamental. Així és que diem, mira, ja ho hem de fer, fem-ho bé i amb ganes i tal, llavors ens muntem unes pel·lis espectaculars. I des de fa un temps, hem entrat en relació amb molta gent del món del cine i ens agrada molt col·laborar amb actors. Hem tingut el Daniel Brühl, la Maria Valverde i ara l'Anna Castillo, que és d'aquí, de Barna, que és una actriu de l'hòstia. Una col·laboració també de superluxe del León Leguerri de Zoe, també en aquesta cançó, Duele. Que, per cert, Zoe estarà a Barcelona el 26 de juliol, jo me'ls perdré, però fa molta ràbia. La gira crec que l'heu fet justament a aquesta primera part de la gira que heu fet per als Estats Units. He vist que també tocàveu amb els Zoe, oi?
Sí, toquem amb Zoé, hem estat als Estats Units, vam estar el passat mes de maig i bé, estarem també a Mèxic i per Espanya junts. Zoé és un dels nostres grups preferits del món, som grans amics des de fa molts anys i hem fet molts quilòmetres junts. I compartim un so i una manera de frasejar i d'escriure lletres, d'entendre també l'actitud del que té que ser una banda en creixement dintre de l'actual indústria musical. Tenim una ètica semblant, moltes coses, i som grans amics, ens ho passem molt bé tocant junts. Clar, què va ser el més difícil d'obrir-se a camí a Llatinoamèrica? Perquè vosaltres aquí ja teníeu una molt bona posició, llavors arriba un moment que aquests nois decideixen anar cap a Mèxic, crec que veu per primera vegada. I de sobte heu de començar a tocar locals davant de poc públic. ¿Por qué vau prendre aquesta decisió? Va ser una decisió molt meditada. Esto fue Marc, que hizo un viaje y lo vio muy claro y volvió diciendo: "Chicos, hay que ir a I et va costar convèncer-los o no? No, que va, sí, que són uns punkis, te'ls pots endur on vulguis. Pero eso es realmente, digamos, es muy estimulante y eso hace que una banda, digamos, si tú te quedas con lo que tienes seguro y tal, tal vez con el tiempo o te cansas tú mismo o tampoco es, a nivel estratégico puede ser una buena idea seguir con lo mismo. Y esto lo que te da es un estímulo impresionante, el hecho de volver, es como volver a empezar en cada país donde vamos, volver a currártelo, a picar piedra y mantener a la banda como el primer día, ¿no? Con la misma emoción. També és molt dur, no és un camí fàcil quan tens que començar de zero a cada país i tornar a donar-te a conèixer i tornar a les sales petites. No és una cosa que sigui fàcil d'aguantar, però tens que tenir molta il·lusió i també confiança. I també la música és el més important, tens que tenir alguna cosa en el so del teu grup que connecti amb les diferents sensibilitats, no? Això tampoc és fàcil. Va, sempre és un bon moment per escoltar a qualsevol altra part. Estaría tan lejos de ti que ya no recuerdo el momento en que te dije por última vez que el cielo se está abriendo y se abre bajo tus pies y quiero que vengas conmigo a cualquier otra parte, a cualquier otra parte, a cualquier otra parte. Des del 2006 el videoclip està gravat fa 3 anyets més o menys. Jo crec que aquesta cançó, estareu d'acord amb mi, que va ser el veritable punt d'inflexió en la vostra carrera. Sí, vam tenir uns inicis bastant complicats. Amb Dorian els primers 5 anys no van ser gens fàcils. El que intentàvem fer nosaltres musicalment no acabava d'encaixar en l'escena independent del moment. Però al final el mercat es va adaptar a vosaltres, no és que vosaltres us adaptéssiu al mercat. Vam tenir la sort que nosaltres anàvem amb el nostre barquet navegant per aquí i al final les tendències van anar cap a on nosaltres anàvem. I aquest va ser el moment de fundació una mica de la professionalitat, cap a la professionalització de la banda. Qualsevol altra part és la cançó que ens permet començar a omplir sales arreu de l'estat, estar, diguéssim, constantment boquejats als festivals i, per tant, professionalitzar el grup i al mateix temps ens permet millorar amb els nostres instruments, tenir més temps per millorar l'espectacle i és tot una bola que es va fent. I va ser, clar, és una cançó que se'ns va escapar de les mans, nosaltres la vam fer amb el mateix carinyo que qualsevol altra, però de sobte el públic va decidir que aquesta cançó era especial i continua tenint una ona expansiva que s'allarga fins avui i feliçment nosaltres encantats. Última part de l'entrevista és un qüestionari, es diu el qüestionàrtic. Us dic una frase i m'heu de respondre amb àrtic si és veritat o antàrtic si és mentida. I ho argumentem una mica. M'heu entès? Àrtic si és veritat, antàrtic si és mentida. Vale, Lisandro? A veure... Si fóssiu menys perfeccionistes, seríeu més feliços. Àrtic. Àrtic. Sí?
Perquè deveu tenir un punt obsessiu, no? També? Sí, perquè les persones... O sigui, la perfecció no és possible, això ja ho deien els grecs, ja ho tenien claríssim, no? Però les persones tenim... Som com... No som mai un cercle, som espirals, que estem sempre buscant tancar-nos, però que no acabem mai de trobar el tancament del cercle. I en el punt, en el tema creatiu és així, és a dir, arriba un moment que tens que posar un deadline en el disc, perquè si no, no l'acabaries. Sí, claro, i la gent te puede decir que... Qué buen disco y tal, sí. Pero si tú no lo ves, o sea, si tú ves los fallos y solo ves lo que no has alcanzado a hacer, sí, bueno, te realmente lo sufres, sí, claro, no lo estás, claro, disfrutando y no te crees lo que te dice la gente. Y es verdad, esto, así que arte. El més perillós de la vida de músic són els excessos, àrtic o antàrtic? Àrtic. I com els heu portat a ratlla? Els excessos s'han de portar a ratlla, sí, perquè, a més, si no, tampoc t'ho passes bé a la teva vida. O sigui, hi ha línies vermelles que és millor no creuar, perquè el que és divertit deixa de ser-ho, clar, en efecte. Següent. Va, tinc temps, no?, per una última, sí? Un dia sense escoltar un disc és un dia perdut. Àrtic o antàrtic? Yo diría que Arctic, sí. Puede pasar, ¿eh? Pero sí. Es mejor escuchar un disco al día, al menos. Sí, sí. Vale, nois, escolta'm, Marc, Elisandro, moltíssimes gràcies. Moltes que vagi gràcies. Molt bé la gira. A vosaltres. Moltíssima força. Recordem, però, que aquí, a Barcelona, estareu al Rasmatàs el dia 23 de... Estarem el 23 de novembre al RAS, sí. A més, estem preparant un concert especial per aquell dia. Ah, perquè, sí? Bé, serà un moment en el que el grup ja vindrà amb l'espectacle molt, molt rodat, però, a més, a Barcelona tirarem la casa per la finestra i farem un concert especial. Portareu el León Leguerri o no? Portarem convidats de l'escena d'aquí de casa i de fora, també. Ai, val. Molt bé. Us vindré a veure. Vinga. Que vagi molt bé. Moltes Agafeu forces, que us queda, vamos, un estiu. A tope. Gràcies.